Busquets fa una passada, Neymar, que és al balcó. Neymar continua, mira a l'altra banda, la passada interior buscant Arda, encara la pot aprofitar, el xut d'Arda, gol, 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 gol d'Arda Turan, Arda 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 Turan, barraca de Turan, gol del Barça, gol d'Arda Turan, gol del Barça, gol d'Arda Turan, la pilota que la recuperava entre Rafinha i Busquets, Busquets amb Neymar a la mitja lluna de l'àrea, fa una passada picadeta boníssima perquè Arda aparegui des de segona línia i amb l'interior esclati la pilota al fons de la porteria de Sommer. Minut 20 de la segona part, empat al Barça, empat Arda Turan, Mönchengladbach 1, Barça 1. Neymar per baix, Luisito, el rebuig, Piqué, gol, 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 gol del central amb ànima de nou, gol de Gerard Piqué, gol de Gerard Piqué, gol del Barça, gol de Piqué, la pilota que la rebutja el porter Sommer després del xut de Luisito des de la frontal, ha quedat allà mig morta i a l'àrea petita ha aparegut Gerard Piqué, el central total per marcar el gol al minut 73 de partit. Mönchengladbach 1, Barça 2. I Piqué que ha anat cap una fletxa cap al cor.